Bon dia. Sentim molta emoció de presentar el podcast a màxima veu. El primer que us preguntareu és qui us parla, no? Doncs ja us ho explico ara mateix. Em dic Jaume Pont i treballo a Fundació Privada Ilersis, en el projecte de Bo de Xàlom. Soc amant del món de la ràdio i ara conductor d'aquest videopodcast sobre arts escèniques, inclusió de persones amb discapacitat en aquestes arts i tot relacionat amb com el món, la societat ens veu i també com ens veiem nosaltres. Al llarg dels capítols d'aquest videopodcast m'acompanyaran artistes de la companyia d'arts escèniques La Màxima, junt amb altres professionals que convidarem, amb qui parlarem i compartirem moltes de les situacions, de les vivències i dels aprenentatges que durant el temps han viscut dins d'aquest projecte. Xxxt. Silenci, el podcast és a punt de començar. Bé, ara tancarem aquest videopodcast amb 3 persones que fan possible que el projecte tiri endavant entre bastidors. Una és l'Alba Lucas, directora tècnica del centre ocupacional. Una altra, el Jaume Bello, director de la companyia i coordinador del projecte. I finalment, la Mireia Freixas, monitora ocupacional i part de l'equip impulsor del projecte amb la funció de directora teatral. Hola, bones. Alba, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia, Jaume Bello. Bon dia, Bello. Jaume Pont. Gràcies. Bon dia, Mireia Freixas. Hola, bon dia. Un plaer tenir-vos a tots 3 aquí. Igualment. Seri. Igualment. Bé, comencem amb tu, Alba. Alba, breument, ens podries explicar què és la Fundació Ilersis i quins són els seus objectius? I tant. Bueno, Fundació Privada Ilersis es va constituir com a associació Xàlom fa més de 50 anys. Va néixer a través de 14 famílies lleidatanes que volien donar una alternativa als seus fills, una alternativa a les opcions que en aquell moment hi havia a la ciutat de Lleida. I ens vam constituir això fa més de 50 anys amb l'objectiu de treballar per la integració de les persones amb discapacitat intel·lectual i persones vulnerables. I a poc vam anar creixent, vam començar amb un magatzem petitó del barri de la Bordeta, vam fer el salt amb aquestes instal·lacions d'aquí de Pardinyes i el 2013 Associació Xàlom va passar a ser Fundació Privada Ilersis i a poc hem anat creixent. A dia d'avui oferim serveis i suports variats, els quals acompanyen a les persones amb discapacitat intel·lectual al llarg de tota la vida. Arriben persones joves que acaben l'etapa escolar, podem tindre gent de 20 anys, 21, i acompanyem fins a finals de vida i els empoderem per a que facin el que vulguin al llarg de la seva vida i poder oferir els suports que necessitin. Parlant concretament de la companyia La Màxima, per què vau decidir professionalitzar aquest projecte teatral? El teatre va començar sobre el 2007, aquí a Ilersis. Va començar com una activitat molt centrada, molt específica dins del centre ocupacional, que és el centre de dia per a les persones que atenem. Era una activitat d'unes hores determinades, arribaven a ser unes 4 o 5 hores a la setmana, com una activitat més del centre ocupacional. Aleshores hi havia un monitor que venia i feia l'activitat, treballaven les habilitats, treballaven la representació, l'obra de final de curs, i al juny ens l'oferien a tothom, a totes les persones d'Ilersis. Què va passar? Que a mesura que l'activitat avançava, els artistes també avançaven, aprenien i veies que l'activitat cada vegada es quedava més petita. I aleshores les persones que els acompanyaven vam dir això ja ha de fer un altre salt, hem d'anar a buscar més suport fora i experts. I va ser quan ens vam posar en contacte amb l'aula, si no recordo malament el 2013, ho dic bé? Sí. I va ser quan vam conèixer el Jaume i veies un creixement molt important i hem vist un creixement molt important per part dels artistes i de les artistes. Molt bé, Alba. Alba, com veus el futur de La Màxima i podria formar part estable del centre ocupacional, La Màxima? La Màxima, a dia d'avui, ja forma part dins del centre ocupacional.
És veritat. Sí, dins del projecte de la Màxima jo crec que hi ha diferents eixos, no? O diferents eixos, jo ho veig i els puc explicar. Per exemple, dins del centre ocupacional podríem anomenar que hi ha una ocupació terapèutica que és la Màxima, perquè aquí veniu i al final estan fent per crear espectacles, per crear contingut, alhora que ells mateixos també estan treballant unes habilitats, evidentment, però és que és una ocupació dins, oferim tot el temps d'una ocupació dins del centre ocupacional. I jo, quan venen visites o ens venen a conèixer, ho explico com a tal. Ha evolucionat fins a aquest punt, perquè hi ha estructura suficient. I, per altra banda, dins de la Màxima és que és una oportunitat molt gran i ens permet treballar habilitats amb persones que amb una altra activitat no ens ho permetria. I tenim el recurs aquí i ens permet agafar com a intervencions específiques per a persones que necessiten millorar aspectes de la seva vida. I a més a part, el tema laboral, ojalà que es pogués compatibilitzar alguns aspectes també. Doncs molt bé, moltes gràcies, Alba. Bé, Jaume, què ara passa amb tu? Què et va moure a dirigir el projecte de la Màxima? El projecte tal com està o el projecte com va començar? Com va començar tot? Doncs en aquells moments, quan jo conec els artistes i les artistes que ara formen part de la Màxima, eren uns altres, alguns es mantenen, va ser que van aparèixer a l'aula de teatre buscant fer una activitat teatral perquè em van explicar que el teatre que venien fent consideraven que potser havien de fer un pas més. En aquell moment jo estava al capdavant d'un projecte de l'Aula Municipal de Teatre, que era l'Aula Social, que acollíem projectes amb diferents col·lectius de la ciutat, diferents col·lectius vulnerables, i vaig conèixer un grupet d'artistes que van venir i llavors treballàvem una hora a la setmana, que era quan venien a fer l'activitat a l'aula, i a final de curs anàvem presentant un espectacle. Clar, a mi em va moure el pensar... Jo tinc una mirada oberta amb el tema del teatre, perquè penso que tothom pot fer teatre. I el que passa és que a determinades persones s'ha de treballar d'una manera diferent i posant uns suports diferents. Com que la Fundació i l'ERCIS ens proveïa d'aquests suports, sobretot d'acompanyament personal, era molt fàcil dirigir espectacles, perquè a més, gairebé sempre totes les obres han partit una mica de treballar des de la improvisació, sigui d'un tema absolutament inventat o bé d'algun tema amb un referent d'un conte o d'alguna faula. Llavors m'ho vaig trobar i com soc un director amb la mirada oberta, vaig dir, clar que sí, clar que sí. Molt bé. Perfecte. Sabem que el treball que feu és col·lectiu, llavors, dintre del procés creatiu de la Màxima, dins la Màxima, tenint en compte, sabem que es fa de manera col·lectiva, com és aquest procés? Ens podries explicar una mica detalladament quin és el procés? El procés parteix sempre de que els artistes i les artistes decideixin el que volen fer. Hi ha propostes que ens venen de fora, propostes de fer determinats actes culturals, plantegem si les volem fer, sempre hi ha persones que els agrada fer de tot, provar coses noves, però quan creem un espectacle, habitualment ho fem des d'algun tema que els interessi. Ara en tenim com 2 o 3, com en comencem a parlar, són processos molt llargs, perquè fem tot el procés creatiu de tots els oficis teatrals, des de la confecció del guió fins a decidir quins personatges volen fer, què els passa amb aquests personatges, i això són coses que han d'anar decidint mentre treballem. És molt important que un cop un dels artistes o una dels artistes decideixi jo vull fer aquest personatge, la manera que tenim de treballar a la Màxima és molt bé, i aquest personatge quin rol juga en aquesta història? Què li passa? I per què li passa això? I què pot fer quan li passa això? I així anem construint la història. Després, la resta d'objectes les construïm també amb el personal de la Màxima, més altres grups que ens ajuden, que estan en altres sectors de l'ocupacional, que ens ajuden a construir coses i a confeccionar vestuari, i anem fent, diguéssim, tot el procés de construcció i tancament de lo que serà l'espectacle definitiu. Com que treballem molt des del col·lectiu, anem revisant, i les coses que no ens agraden o que no acaben de funcionar, les traiem
i a vegades n'incorporem de noves. Aneu readaptant, no? En Sí, funció de les sí. Jo penso que la paraula és aquesta, readaptar contínuament a noves decisions, a noves maneres de veure-ho. Els referents de la Màxima jo penso que dels primers anys han canviat molt, ha anat sortint una sèrie d'espectacles destinats una mica a un públic infantil familiar, però a poc anem parlant i sempre hem incorporat temes que als artistes els preocupaven, temes socials. Aturar les guerres, la fam al món, el maltractament, la discriminació han sigut temes molt habituals. Molt bé. Mireia, quina és la teva tasca dins del projecte i quina part et motiva més? Ostres, val. La meva tasca dins del projecte ara és ser directora teatral. El que fem és totes aquestes coses que anem improvisant. Abans hem de fer una prèvia d'entrenament actoral, de poder anar creant exercicis. Anem entrenant-nos com a actors, com a actrius, com a artistes en general. És acompanyar-los al dia a dia amb totes les funcions que hem dit, no? Fem des d'escenografia, des d'objectes, material, el vestuari, acompanyar-los. A part de tot això, porto també tota la part que és més burocràtica, més d'ordinador, més pesada, però la que m'agrada més és veure també el moment que surten a escena, com brillen, com es transformen. Això jo crec que és el que almenys m'emporto jo més del resultat final. Estic d'acord. Molt bé. A veure, sabem que tot aquest món on ens movem és un món molt estigmatitzat, amb molts prejudicis, a vegades amb barreres ideològiques importants i amb afirmacions preocupants. Llavors, en referència amb això, Jaume i Mireia, en quines barreres us heu trobat o prejudicis en mostrar els espectacles fora del centre? Doncs jo diria que amb la Màxima hem aconseguit un canvi de mirada del públic. Les primeres vegades que representàvem espectacles, jo penso que el públic tenia com una mirada una mica, no sé com explicar, menys oberta. Ara és un bon moment per sortir, per visualitzar, per visibilitzar conflictes, no? I ara jo m'estic adonant que a nivell de públics hi ha una acceptació sensacional. Encara, per dissort, encara hi ha alguns espais que tenen barreres arquitectòniques que són difícils de superar, perquè quan es van eliminar les barreres es va pensar en les persones... Exacte, es va pensar que podrien formar part com a públic i no es va pensar que les persones amb discapacitat podrien pujar a l'escenari. Algun dia tindrien la necessitat de pujar als escenaris a explicar coses. No? I aquestes barreres, que també s'estan canviant, s'està fent molt bona feina, penso ara, per al meu gust s'està fent massa a poc, perquè jo tinc com una urgència de canviar les coses més ràpidament, però, per exemple, amb la Màxima, aquí a Lleida jo crec que ja hem fet una bona feina i hem estat presents amb molta projecció cultural de la ciutat, amb molta programació. I això és bo. Això vol dir que la mirada del públic està canviant i que contribuïm amb aquests espectacles també a canviar aquesta mirada. Penso que és recíproc. Sí, no? És un feedback, no? Sí. Molt bé. Jo potser afegiria que el que també lluitem és que el nostre futur és ser una companyia professional i que alhora, per exemple, si ens programen en festivals o en fires o en segons quins espais, que ens tinguin en compte com a companyia professional i no com un apartat extern de companyia inclusiva o més teatre social, que també hauríem d'estar dintre de les companyies que al final fem, a vegades fins i tot, més feina que algunes de les companyies professionals a l'hora de crear un espectacle, que ho fem tot. Molt bé, doncs mira, ja m'has contestat la propera pregunta que us volia fer. Doncs, Jaume, en aquest sentit, i en referència també una mica a el comentari que ha fet la Mireia, com imagines l'escenari ideal del futur de la Màxima? Jo estic demanant des de ja fa molt temps, això és l'Alba, és una cosa que li demano sovint, a mi m'agradaria que la Màxima, que el projecte aquest es convertís en un centre especial de treball. És a dir, que la professionalització... Arribés ja, diguéssim, al màxim nivell. Exacte, no fos només com a artistes, sinó també amb els contractes que es podrien fer a les persones que treballessin. De moment hem fet un pas molt gran, que és estar dins del programa ocupacional. Penso que això ja és una cosa, a més,
que crec que hauríem de tenir present perquè no sé si hi ha cap altre projecte en cap entitat dins del seu programa ocupacional que aculli les arts escèniques dins d'aquesta programació del... Jo no sóc coneixedora. Com a tal, no. Llavors això hauríem de vendre-ho per tot el Imagina't país. que la normativa, com coneixem, ja és la que és dels És la que- serveis, sí. ojalà que hi hagi una transformació. Nosaltres l'estem transformant En sense tindre en compte la normativa. Està molt bé, això. En aquest sentit també us trobeu amb moltes barreres, perquè recuperant una mica el que dèiem, no? Si la normativa també a vegades també és una barrera, no? Bueno, no ens ha... No, hem pogut No, perquè avançar, vosaltres- hem pogut avançar i és que veus que has de transformar, perquè si vols atendre i acompanyar les persones amb qualitat i adaptant-nos al dia a dia és que ho necessitem fer, necessitem transformar-nos i ho hem pogut fer. Molt bé. Abans no he dit, i tot aquest projecte ha pogut agafar aquesta magnitud perquè vam tindre l'oportunitat de que el Jaume es pogués incorporar amb una jornada completa dins de l'equip del centre ocupacional. I al veure també la magnitud que poquet a poquet anàvem agafant, vam poder incorporar uns anys més tard també a la Mireia per fer tot aquest suport. I clar, doncs, tindre aquest equip especialitzat, tècnic, que a part en la sensibilització social, és que ha fet crear el que a dia d'avui és la màxima i el que coneixem. Doncs molt bé. Jo volia dir una cosa. Sí, si em endavant, deixes, endavant, Jaume. endavant. Hi ha una cosa a nivell legal i és que el decret és del 1987. En aquell moment no és que no es preveiessin les arts escèniques com a professió dins de l'àmbit de la discapacitat. És que per a nosaltres com a artistes tampoc estava previst. És a dir, llavors treballàvem per aquest sistema de l'aprenentatge, el meritoriatge, el ser un artista que tu pots mostrar que has fet determinats espectacles, que has participat en determinats espectacles, perquè molts artistes d'aquell moment no passaven per la formació de les escoles superiors d'art dramàtic. És a dir, començàvem a fer teatre i amb els anys et professionalitzàvem. D'alguna manera, també. Clar, jo al 87 encara no havia començat a dedicar-me professionalment a fer teatre. O sigui que el mateix sistema algunes vegades també ja et fica les... Bueno, és lògic que no es pensés en aquell moment, exacte. És a dir, si no estava previst com per a les persones que no tenien una titulació, imagina't per a persones Amb discapacitat. amb discapacitat intel·lectual. Sí, totalment. Molt bé, doncs res. Fins aquí el primer capítol de La Màxima 10. Molt bé. Ha estat un viatge molt intens, molt emocionant i llarg. Tornarem amb un altre episodi tan aviat com puguem. Però sobretot no us fiqueu nerviosos. Fins aviat. Gràcies. Gràcies.